3 euros a la 1, 3 euros a les 2, algú més, algú més. Aquí, la senyora d'Hostafrancs. 500. 500 euros! 500 euros a la 1. Bona nit. Aquestes són imatges de la subhasta que ha tingut lloc aquesta tarda a la prestigiosa casa Sodebaix. I és que, després de l'augment de preu dels aliments, alguns productes s'han convertit en articles de luxe. Finalment, l'embotit s'ha adjudicat a un col·leccionista de Singapur per 1.300 euros. I seguim amb economia. Alarma al sector empresarial català després de les declaracions de Díaz Ayuso tornant a insistir en que els empresaris catalans canviïn la seva seu per Madrid. ¡Es polaco el que no se traslade! ¡Ué! ¡Ué! I és que des de que algunes comunitats del PP han eliminat impostos, homes i dones de negocis de tot el país viuen amb por quan surten al carrer. ¿Tiene un minuto para la salvación de su empresa? ¿Perdó? Se avecina un apocalipsis fiscal y solo sobrevivirán las empresas que estén en Madrid. Em sap greu, però és que he de marxar, que tinc pres. Y del cielo bajarán 7 impuestos y hundirán la economía. Una banda de presidents del Partit Popular els assetja per emportar-se les seves seus socials. Hola, guapo. ¿Conoce Andalucía? ¿Quieres pagar menos impuestos? Barra libre de impuestos. Lo siento, pero no me interesa. ¿Estás seguro? Cerveza Bier, sí. Evasión fiscal. Vale. Venga, vas por uno. Sí. Tú pagas menos y yo jodo la Generalitat, ya está. Merci. Es que cada día igual. Come to Madrid, 24-hour free tax party. Ven a Andalucía, evasión duende y olé. Que, a veure, son buenas ofertas, pero a mí no se m'endurà la seu. Per ètica. No, perquè ja la tinc a Andorra. De moment, són pocs els empresaris que han fet les maletes, però la presidenta de la Comunitat de Madrid s'ha mostrat optimista de cara al futur. La campanya va ser un éxito, porque si hay algo que les gusta a los catalanes más que Catalunya es no gastar. Però si vostès deixen d'ingressar tots aquests impostos, d'on trauran els diners per pagar els serveis públics? ¿Servicios qué? I acabem el Telenotícies amb imatges de la borsa, on avui hi ha hagut una nova caiguda. Fins aquí la caiguda.